La cantant mallorquina Maria del Mar Bonet és el cap de cartell dels actes de celebració del 25è aniversari de l'Associació d'Amics del Centre Parroquial Santa Creu. Actua aquest dissabte a 9:45 de la nit a l'església, acompanyada per Borja Penalba. La primera part del recital anirà a càrrec del cantautor d'Alzira, Joan Amèric, acompanyat d'Altea Martínez. Bonet va iniciar el 2017 una gira per repassar els seus 50 primers anys de carrera. Un dels últims concerts és aquest. Oferirà un tast de la seva trajectòria i no hi faltarà el cant de la Sibil·la, una peça tradicional i religiosa pròpia del Nadal i que la cantautora ja ha interpretat a Terrassa en diverses ocasions. Amb aquesta que faré a Terrassa, doncs, és la versió que fem a Mallorca sempre, no? I és una versió que no s'ha deixat de cantar mai. Per això a Mallorca doncs estem molt orgullosos de la nostra Sibil·la, perquè realment per mi és com un monument del segle XIII-XII. No? Que és un gran orgull per la ciutat tenir una artista de la talla de la Maria del Mar Bonet, un exponent de la nova cançó, un referent molt clar, un artista amb una gran projecció internacional, un artista, a més, que transmet valors, jo crec que també és important. No? A hores d'ara, em sembla que només queden 35 entrades per vendre. Vull dir que jo suposo que amb la gent que vindrà el mateix dia ja acabem d'omplir. Joan Amèric també ha actuat a la nostra ciutat anteriorment. La darrera va ser precisament a la Santa Creu i d'aquell contacte n'ha sorgit aquest altre. Aquest concert ha comptat amb el suport i la producció tècnica de l'Ajuntament. Després de Terrassa, Bonet actuarà a Barcelona i Malgrat abans de finalitzar la gira a la Catedral de Palma el 15 de gener.